Imagina't un dia qualsevol dins un tren on no saps què t'espera a la teua destinació. En eixe viatge comences a pensar en totes les teues possibilitats i arribes a un lloc on trobes allò que has anhelat tota la vida. Imagina't un petit tros de paradís, perquè, si mires bé, tens el cel ací, en la terra. Imagina't juntes, agafades de la mà, amb els sentiments i les connexions elèctriques recorrent el nostre cos. I ara, imagina't que existeixen les paraules, imatges o colors que puguen descriure allò que sents quan fas art. Quan, després de caure, tens 10 mans que t'ajuden a reconstruir tots els mons que s'han trencat. I és que costa encapsular la sinestèsia quan els nostres sentits sempre han estat tancats. Imagina't que obris la gàbia que et feia el món gris. Hem arribat més lluny del que mai podríem haver imaginat. I després de totes les caigudes, hem seguit. Perquè sabem que totes juntes som més fortes. Que som com una flama dins el cor, un foc que crema, però que dona vida. Hem trencat barreres, atravessat el temps, hem estat en nits en blanc, en llavadors poètics, hem celebrat les nostres referents i la diversitat. Hem ballat i hem rigut, hem anat ací i allà. Tot això sense saber que podíem fer-ho. Imagineu on arribarem ara, que som lliures i som capaces de saber qui som, on anem, què volem i què decidim. Vale, no, el forat és agarrar i au. O sea, porta un forat. Elena, tu passa clarites, jo vaig a tenir un bot i agarre Siri, espill i forat. N'agafe dos? Quina banalitat. Sí, doncs prové projector, ¿vale? Que te como la cara. Que te como la cara.